Bona tarda a tothom. Abans de començar la conferència, doncs, voldria fer unes quantes pinzellades. Primer, doncs, aquí a l'entrada heu vist una estelada ple de signatures. Llavors, el que pretenem és que doncs, estigui signat per la major nombre possible de ciutadans de Matadepera, perquè mirarem amb l'Ajuntament doncs, buscar un lloc idoni perquè doncs, tothom vegi quan vingui el nostre poble i els ciutadans de Matadepera que Matadepera és un estat, és un territori català, és un territori català lliure i sobirà. Per tant, aquells que hàgiu doncs, signat doncs, ja ho sabeu i els que encara doncs, no ho hàgiu fet us convidem a estampar la vostra signatura perquè doncs, pugueu contribuir doncs, a aquesta causa. Segurament que amb l'Ajuntament ja trobarem un lloc idoni doncs perquè sigui ben visible. Bé, llavors doncs, heu trobat aquí als seients un escrit amb la qual a una cara doncs, veieu que hi ha doncs, la via catalana i a l'altra signa un vot per la independència. No? Això són dues grans mogudes que se'ns presenten en els propers mesos. De fet, la via catalana, doncs, segurament que ja sabeu que és un moviment, o sigui, és un moviment que doncs, doncs està organitzant l'Assemblea Nacional Catalana per tal de que es faci una cadena des de la Jonquera fins a Vilafant. Llavors, que és l'últim poble de Catalunya abans d'entrar doncs, al País Valencià. Això es tracta de fer uns 400 quilòmetres enllaçats doncs, a cadascun de nosaltres i que no quedi doncs, cap metro doncs, per ocupar. No? Llavors, doncs, això té uns antecedents, se li diu via doncs, catalana, perquè té uns antecedents de la via bàltica. Com sabeu, el 23 d'agost del 1989, les repúbliques d'Estònia, Lituània i Letònia, doncs els seus ciutadans es van organitzar i van fer una cadena humana de 600 quilòmetres i que va mobilitzar 1,5 milió de persones. Tot això per doncs, reivindicar les llibertats dels seus respectius pobles. Van enllaçar les tres capitals i doncs, el resultat ja sabeu doncs, quin va ser que al cap de bueno, la primavera següent van esdevenir estats independents i lliures i es van deslliurar de la Unió Soviètica. No? Llavors el que volem des de l'Assemblea Nacional Catalana doncs, és fer també una cadena humana de 400 quilòmetres que seguirà doncs, tota la costa catalana, doncs, la via Augusta, la Nacional 340, i el que pretén doncs, és això, no? O sigui, que aquest 11 de setembre que es converteixi doncs, en una avançada de la independència, no? I que tot el món vegi quina és la voluntat majoritària i democràtica del poble català. Llavors, doncs, com ho farem això? Evidentment això requereix un gran dispositiu organitzatiu i doncs, representarà una mobilització de persones i de mitjans impressionant, no? Llavors ho hem de fer de manera organitzada, no? Amb aquests pamflets, bueno, amb aquesta fulla que us he donat, està explicat doncs, com ho farem, no? Llavors es podrà fer de manera individual o col·lectiva. Individual, doncs podeu entrar a la pàgina web d'assemblea.cat i us podeu inscriure, amb la qual us assignarà el sistema, perquè és informàtic, us assignarà doncs, a quin tram us haureu d'ubicar. Què passarà doncs, si ho feu individualment? Que esclar, si aneu doncs, amb familiars, si teniu familiars, amics i tal, i ells entren individualment, potser doncs, alguns els col·locaran en un lloc i uns altres en un altre. Si ho fem col·lectivament, llavors nosaltres recollirem doncs, totes aquestes persones interessades a participar a la cadena i de forma de grup doncs, ens assignaran un tram determinat. Per tant, doncs, jo crec que el més interessant és que si voleu anar, doncs, o volem anar tots els de Matadepera en un tram determinat, nosaltres ens feu arribar les vostres peticions, nosaltres les registrarem i d'aquesta manera doncs, tots els de Matadepera anirem en un tram determinat.
Llavors, des de l'Assemblea Nacional Catalana organitzarem autocars per tots aquells que vulguin anar amb autocar. Però també es pot fer el que vulgui anar amb autocar i el que vulgui anar doncs, amb cotxes particulars, perquè és clar. O sigui, això arrel de Catalunya doncs, hi ha les companyies que tenen autocars, són 1.500 autocars. Això si ho multipliquem per 50 són unes 75.000 persones i per 400 quilòmetres necessitem 400.000 persones. Per tant, hi hauran d'haver tots els autocars i molts cotxes particulars, no? Llavors, doncs, sí que, encara que siguin cotxes particulars, us podeu apuntar, diguéssim, col·lectivament. I llavors tots els de Matadepera podrem anar junts. De fet, el que vulgui doncs, que tingui, no sé, que siguin 4 o 5 membres de la família, també ho poden fer individualment, eh? I llavors els assignaran a un lloc, però el més probable és que no puguem anar doncs, tots junts els de Matadepera. Bé, llavors, doncs, per on te passarà? Doncs aquest, diguéssim, la cadena, no? Per exemple, doncs, tindrem aquí Vallirana, els pobles més a la vora. Jo he triat els pobles més a la vora de Matadepera que ens poden tocar. Vallirana, Cervelló, Sant Vicenç dels Horts, Molins de Rei, Sant Feliu de Llobregat, Sant Just d'Esvern, Esplugues, Hospitalet. Com veieu, segueix molt els, o s'ha intentat que passi pels pobles unionistes, perquè doncs, sàpiguen que estem fent aquesta cadena. No? Barcelona, Badalona, Sant Adrià del Besòs, Montgat, el Masnou, Premià, etc. etc. O sigui que el sistema ens assignarà un tram on nosaltres haurem d'anar. Nosaltres hem pensat que durant tot el mes de juliol recollirem aquestes peticions, no? I llavors quan les tinguem les passarem en bloc a l'assemblea, no? I ella ens dirà un tram determinat. Vol dir que llavors doncs, tot el que estigui interessat nosaltres obrirem una prereserva que el que vulgui anar amb autocar doncs, farà una prereserva de 5 euros. Per què 5 euros? Perquè de moment encara no sabem on anirem a espetegar. Encara no sabem si anirem a les cases d'Alcanar o a la Junquera o doncs, a Vilassar. Encara no ho sabem, però quan ens ho diguin, llavors determinarem el preu final. De moment sí que volem que aquesta reserva sigui doncs, bueno, una garantia de que doncs, s'apuntaran i que continuaran doncs, amb el procés. No? Bé, l'altre moviment, l'altra moguda que tenim, perquè aquests de l'ANC de Barcelona no ens deixen parar, o sigui, donen molta feina, tenim molta feina. I ara doncs és el signe un vot per a la independència, no? No sé si n'heu sentit a parlar d'aquesta campanya. Això està recolzada pel dret de petició, no? Llavors l'article 29 de la Constitució doncs, està contemplat. L'article 29 de la Constitució i el 29 de l'Estatut d'Autonomia. O sigui, nosaltres dintre de la Generalitat hi ha un departament del dret de petició. Això és, què vol dir? Que qualsevol de nosaltres, a nivell individual o col·lectiu, podem fer una petició davant dels nostres representants polítics o institucions públiques o Parlament. Llavors, doncs, què vol perseguir això? Persegueix que en cas de que el govern espanyol doncs, es prohibeixi fer un referèndum, fer una consulta, les eleccions plebiscitàries, doncs que el text que nosaltres posem en un article doncs el porti al Constitucional i doncs l'anuli. O bé doncs que no reconegui els resultats. Llavors nosaltres el que farem amb aquest vot és donar un recolzament als nostres representants perquè si ho creuen oportú puguin declarar la independència de Catalunya. Llavors no és solament, ja ho sabeu que l'Assemblea Nacional Catalana el que vol és empènyer els polítics. Però nosaltres volem empènyer, però també que sàpiguen que estem al seu costat. Si ells saben que estem al seu costat, doncs tindrà molta més força, perquè si no poden saber, ni per referèndum, ni per consulta, ni per res, poden saber el seu recolzament, d'aquesta manera doncs, ho tindran, no? I podran doncs, tenir doncs, més força o menys força. Però si tu tens al darrere i al costat molta gent, doncs podràs
tenir molt més poder de negociació. Bé, llavors doncs això ho farem amb nosaltres, això es té d'exercir un vot escrupulosament, com si fos unes eleccions doncs, al Parlament. O sigui, es té de fer amb una urna i es té de posar el DNI, el cognom, i llavors el que podrà votar és, són els majors de 16 anys. Tots els majors de 16 anys podran votar. Podran votar doncs, les persones que no siguin diguéssim catalanes, que no siguin espanyoles, podran votar també els estrangers, però farem una distinció entre els que són catalans, els que són estrangers, per poder determinar doncs, quin percentatge o quin número d'habitants de Catalunya doncs, donen recolzament, però també ho poden fer els estrangers que visquin aquí. Llavors això ho farem amb dos o tres actes centrals de recollida d'aquestes signatures, d'aquest vot. Quan ho tinguem, ho enviarem doncs, a l'Assemblea Nacional Catalana, a la central, i ells ho custodiaran i al final ho entregaran conjuntament al Parlament. Això és una campanya que va des de l'1 de juny al 31 de maig del 2014. O sigui, el 2014 té de ser un any clau i el maig del 2014 el que es vol és que ja s'hagi fet la consulta o el referèndum, i si no es pot fer, que el mes de setembre com a màxim declarem la independència de Catalunya. D'acord? Bé, una vegada doncs, ja us anem informant, el que sí és molt important, els que no estigueu apuntats com a simpatitzants, no com a socis, ja ho sabeu com va això. Si sou socis, doncs contribuïu amb una quota de 3 euros al trimestre, sí. De 3 euros al mes, 3 euros al mes, sí, sempre igual, 3 euros al mes, d'acord? Llavors contribuïu a la finançació de tot aquest moviment de l'Assemblea Nacional Catalana. Vull dir, tots els moviments independentistes de què han pecat? De pocs recursos financers. No. I en canvi els altres doncs, sí que de seguida doncs, doten una dotació pressupostària i tenen els calés que vulguin. Nosaltres ho tenim de fer amb les aportacions voluntàries, no tenim aportacions de cap partit polític, etc. O sigui, no volem saber res de cap partit polític que influeixi en les nostres decisions. No? I llavors doncs, això ho farem amb dos o tres actes, i d'això no. Vale, llavors doncs ja us anirem informant de quin serà el procés i doncs us tindrem degudament informats. El que us deia és que si no sou simpatitzants, si us plau, apunteu-vos a com a simpatitzants, deixeu el vostre correu electrònic i us tindrem degudament informats. Allà fora doncs, hi ha uns formularis i aneu apuntant doncs, les vostres dades, perquè així per correu electrònic de seguida és molt més fàcil contactar amb vosaltres. Bé, una vegada doncs, ja he fet aquestes 3 o 4 pinzellades, doncs, passarem doncs, a entrar ja en la conferència.